valencianes pateixen en tots els seus àmbits i que són el producte de l'absència de polítiques teatrals coherents per part de la consellera de Cultura. L'estat actual és de descomposició, desmantellament del circuit teatral valencià, sales abocades a tancar, escassesa de produccions públiques, empobriment de l'exhibició i, en conseqüència, companyies agonitzant i actors i actrius sense treball. La consellera de Cultura s'ha convertit en un problema per al desenvolupament de la professió, insistint a treballar d'esquena a les necessitats reals del sector i en l'haver desistit de les seues responsabilitats, que són, entre altres, les següents. 1. Complir i aplicar la llei d'ordenació del teatre. 2. Posar en marxa immediatament el Centre Teatral de la Generalitat amb una direcció artística consensuada i independent del poder polític. I 3. Destinar les dotacions pressupostàries necessàries i suficients perquè el teatre valencià s'equipari a la resta de comunitats i països europeus. Per tot això, i per exir d'una de les etapes més líders que en el futur es recordaran, exigim al president de la Generalitat el compromís públic de recolzament al teatre valencià. Compromís que, més enllà de les paraules, es traduïsca en mesures que possibiliten allò que els professionals són capaços de fer. Un teatre valencià de més qualitat, més visible i més universal. Sindicat d'actors i actrius professionals valencià. Dimisión.